El 2023, ara fa un any, el Festival Espurnes Barroques va ser còmplice d'un miracle. En un indret únic, al centre del barroc català, el Santuari del Miracle, hi va néixer l'Orquestra del Miracle, una orquestra barroca d'alt nivell amb un equip de músics joves i talentosos que treballen en règim de convivència i amb vocació internacional, que té com a seu un municipi de només 300 habitants. Celebrem aquest primer aniversari conversant amb el seu director, el Juan de la Rubia. L'estrena de l'orquestra de l'any passat va ser molt emocionant. Per moltes raons, ja la creació d'una orquestra és una tasca molt complexa, molt difícil, que requereix de molt d'esforç, de moltes persones, tant a nivell musical com a nivell, podem dir, organitzatiu, etc. Per tant, tantes persones implicades, després, fins a arribar a tocar la primera nota, va passar molt de temps. Vam haver de contactar amb els músics i en aquell moment, jo crec que en el moment de contactar amb els músics i d'explicar el projecte, crec que ens vam començar a adonar de la magnitud del projecte i de com la gent reaccionava tan positivament i tan contents de que aquesta orquestra doncs, tingués l'oportunitat de crear-se. No? Després, doncs, la setmana intensa d'assajos i primer concert va ser una setmana meravellosa de trobades, de retrobades, de compartir la música, de treballar molt dur i d'aquesta ansietat, per dir-ho d'alguna manera, que provoca doncs, el primer concert i els primers acords i els últims acords i esperar la reacció del públic i de tothom que ha estat al voltant d'aquest projecte de creació de l'orquestra. Per tant, bé, va ser emocionant i crec que això encoratja molt a seguir endavant amb els següents segons projectes i a partir d'aquí doncs, créixer en tots els sentits i millorar com a grup, tant en lo humà com en lo musical. Bé, la gent va reaccionar de forma molt positiva. De fet, un dels primers comentaris abans de tocar, abans dels primers acords, abans de sortir a l'escenari, abans de sortir a l'església, era que havia vingut tanta gent, no? que l'església del Santuari del Miracle estava a petar i estava plena de gent, com feia molt de temps que no s'omplia. No? Llavors, el públic va estar, crec que se va sentir molt còmode també, molt agraït de veure el nostre tarannà també com a orquestra i la nostra alegria que al cap i a la fi ens provocava doncs, poder tocar i poder inaugurar doncs, aquesta orquestra. A partir d'aquí, evidentment, tots són bones intencions de buscar altres concerts, de pensar en programes que ens puguin agradar, de pensar en què necessita també els equipaments culturals a nivell de programació, què podem aportar nosaltres, què podem fer de nou i quines coses de velles podem gaudir també. No? Llavors, se'ns obre un ventall de possibilitats molt ampli que espero que en els propers anys puguem arribar a tot. Com totes les orquestres, aspirem a tenir una plantilla el més estable possible. El que passa és que en el cas de les orquestres barroques, bueno, en realitat en totes les orquestres, però les orquestres barroques tenen plantilles diverses en funció del programa que has d'interpretar. No? Llavors cal aprofitar-les al màxim. Potser la novetat més interessant d'aquest any és que a l'orquestra s'afegeix una trompeta natural, que és una trompeta barroca o amb aquest so tan característic de la música per trompeta de l'època barroca, per fer música de Händel, amb trompeta. Al igual que l'any passat, però canviant de protagonista, tindrem també una soprano, en aquest cas l'Alexandra Nowakowski, que és una soprano polonesa, amb la qual tindrem el plaer de fer el Glòria de Händel i lliga sobretot amb la temàtica del festival dels misteris del Rosari. En el nostre cap de setmana és el misteris de Glòria. Per tant, farem aquest Glòria de Händel com a peça principal, potser perquè és també la més llarga, però acompanyada d'un repertori, podríem dir, amb una ànima gloriosa. No? La trompeta de per se ja ens ajuda i ja ens acompanya en aquesta direcció, però bueno, acompanyat d'un fragment d'un concert per a orgue i orquestra de Händel, dues àries de Händel, Let the Bright Seraphim
i Eternal Source of Light Divine, dues àries per la soprano també on l'orquestra acompanyarà, també amb la presència de la trompeta, i alguna peça més pel lluïment més virtuós de l'orquestra, no? Però sobretot un programa també basat en la tonalitat de re major, que és una tonalitat gloriosa, i tot molt lligat perquè l'experiència d'aquest concert sigui única i sigui rodona, per dir-ho d'alguna manera. Crec que tots els projectes de l'orquestra són diferents perquè el repertori és diferent. Serem més o menys els mateixos músics, però el mateix espai, però és un any després. Tots hem evolucionat, anava a dir crescut, espero que sí, evolucionat cap a bé. Tots n'aprenem també del que fem, no només en aquell concert, sinó dia a dia. Llavors, 365 dies després, som persones diferents, músics diferents, perquè evolucionem, i ells també ho veuran des d'una altra òptica, perquè també han viscut tot un any d'aprenentatge. No? Els començaments de l'orquestra, de qualsevol agrupació, sempre són complicats, perquè el més important és donar-te a conèixer. No? Llavors, el nostre primer concert ens va servir per donar-nos a conèixer a la gent que va venir, però també, bueno, vam aprofitar per enregistrar, per tenir material fotogràfic, audiovisual, per donar-nos a conèixer qui no va poder estar en el nostre concert. No? Llavors, durant aquest any, el que ens estem dedicant sobretot és a presentar la nostra orquestra, a explicar qui som, d'on surt, d'on venim, on volem anar, i veure quines opcions hi ha de poder-nos presentar en altres festivals, sigui en programacions estables, amb concerts extraordinaris, doncs, en equipaments culturals de Barcelona, altres llocs de Catalunya, a Madrid i, per què no, a la resta d'Europa. Per tant, tenim moltes ganes de poder tocar en espais i en festivals diversos i estem treballant per aconseguir-ho.